I get nothing. On trobaré aquest Nadal el pessebre? Si tot el món s'ha emboirat i els meus ulls ja no llegeixen la lletra dels mares. Què portaré aquest Nadal si se'm menja la sequedat les ovares del cor i no m'hi creix ja les molsa ni el cor? Com cantaré aquest Nadal si se'm trenca la poca veu que tenia i les mans sobre el teclat impotents s'engarroten? Quan et veuré aquest Nadal per plorar-te tots els projectes d'amor indecisos que tinc pendents entre enganys a la taula? Respon-me tu, l'on i el què, el com i el quan. Nen que ets camí, primavera i música, mira't aquest desolat cocodril que vol posar sentiment a les llàgrimes. Cançó de l'estrella. Jo us mostro el camí. Seguiu-me, reis nobles. Sóc per reis i pobres l'estel del matí. Amb roba daurada jo enfilo en l'atzur el camí més pur que hi ha a l'estelada. Roset de claró vaig deixant per rastre. Tinc corona d'astre i aroma de flor. Tres reis tinc darrere i un àngel davant, i a prop de l'infant un cel que m'espera. Gemadet i ros, vostre fill Maria, a qui semblaria, a qui sinó a vos?
Rondalla del bou. El bou pesant, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer un present al dolç infant a l'establia. I quan li va una mica el preu, que l'infantó ja no plora, sortia en pas lent dins l'airet sota la nit florida. Perdonar a Déu, pobre i humil damunt la palla gloriosa, vol abastar algun flam gentil de l'estelada cremosa. Va caminar per fondes valls i resseguia la carena, sent el clarí de tots els galls, que deixa dur la rica ofrena. Saltant de goig i goelant el bou baixava la muntanya i s'oferia el dolç infant amb una estrella a cada vaca. El poema del pessebre, la nit de Nadal. L'estel brilla en la nit pura i es detura el firmament. Els camps són sembrats argent. Fa una nit quieta, segura. Si no pot ser un crit del vent, no sentiu com un lament, com un plor de criatura? I de cop la nit s'aquieta i es fa un silenci molt gran i una veu suspesa a l'aire modula d'un to vibrant. Thank you.
sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel. Del blau puríssim dolçament s'estenen, a la llum de la posta suaus encenen i de nit deixen veure un estel. És una de les coses més alegres, veure entre els núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal, no sou tenebres, més hi veig amb vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passant silenciosa, ai, núvols blancs que entre els estels passeu, ai, llum que no ets en lloc misteriosa, ai, portal de Betlem que ets tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i em veureu com un fan que somnia, que riu en el que veu amb els ulls aclucats. Que l'empedrat recolza i els altres qui la vencen, tots dades al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crem, amb el gas tot encès han enllestit el gran. Ara es guarda la lluna que m'aparqui una plena i ells recullen les plomes i ja hi haurem demà. Demà posats a taula oblidarem els pobres i tan pobres com som. Jesús ja serà anat. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Amb el seu bat humit, molt erguita d'agulles del fenc gebrat, buixent dels nostres cors rebecs. Neix nen un altre cop, oblida la misèria de la nostra abundància i aquest pessebre brut que guarnim amb deixalles, molsa de plàstics,
rius d'àcids letals, turons devastats ja per sempre. Neix, nen, un altre cop, i vens aquest soroll enferritxat del món. El grinyol i l'auc, el plany, el crit, el clam, el giscle i el rogall. Vens-nos amb el silenci de la teva paraula. Neix, nen, un altre cop. Fes-ho a cegues. No dubtis aquest any desolat. I mira'ns i sorprèn-nos. Ni que sigui amb l'esforç d'un somriure precari. Establia tot a darrers, al fos d'un prat. A Cal Fuster hi ha novetat. Els nois que ronden per les cales i cullen pomes per les ales i algues de sol, i amb veu del bar criden per l'ull de les escales, que a Cal Fuster hi ha novetat. Els qui ballaven per les sales surten i guaiten des del coll un estel nou que passa al coll. El coralleu sap que el pirata, que amaga els tins en bucs d'escata quan crema l'arbre dels escrits. El capità d'una fragata li ho diu la rosa de les nits. L'or i l'escuma d'una mata clamen sonàmbuls pel serrat. A Cal Fuster hi ha novetat. El plor dels rics salta pels aires i les rialles dels captaires solquen els glaces del teu art. Un pastor contra els villataires. A Cal Fuster hi ha novetat. El roc dels cims escampa els laires i el port mateix, amb roig dolent, pinten pallars a l'Ajuntament. El jutge crema paperassa dels anys revolts al cap de plaça i el mestre d'aixa riu tot sol. El fum dels rets ja no es cridassa i els pescadors faran un vol. Tot és silenci a ras de raça quan ens ho diu l'autoritat. A Cal Fuster hi ha novetat. Els de la vall i els de Colera salten contents a llur manera i els de la serra s'han mudat. Amb flors de fent calquen a l'era a Cal Fuster i a novetat. De Pau i Palau Sabradera parten les mels de llur cinglera i omplen els dolls de vi moscat. Els de Banyuls i els de Portvendres entren amb llanes de mas tendres i un raig de bots de bon copsar pels qui entre vents saben comprendre. Els traginers de Perpinyà
amb sang barrada en drap de cendres, clamen de dalt del pic nevat, a cal fuster hi ha novetat. Res no s'acaba i tot comença. Venen mecànics de remensa amb bolis nous de llibertat. Una veu canta en recompensa, i a cal fuster hi ha novetat. Des d'Alacant a la Provença, qui mor no mor si el son és clar, quan neix la llum en el comptat. La gent s'agleva en la nit dura, tots anuncien l'aventura, les illes porten el seïm i els de l'Urgell, farina pura, qui res no té, clarors del cim. La fe que vull no té cap cura i no es fa el pas sense llevat. A cal fuster hi ha novetat.